El temporal Glòria té les hores comptades, però encara ha tingut temps de deixar precipitacions importants aquesta nit amb efectes sobre la ciutat. La pluja ha estat irregular segons la zona, però alguns barris han caigut més de 40 litres per metre quadrat, com és el cas de Sant Pere Nord. El més destacat ha estat l'esfondrament d'un mur a Can Palet de Vista Alegre al carrer Merla. Per raons de seguretat, quatre famílies han hagut de reallotjar temporalment, ja que els habitatges propers podrien estar afectats. Aquest incident també ha obligat a desviar la línia L12 de bus. L'alcalde Jordi Ballart ha fet una visita sobre el terreny. Des del primer moment hem estat aquí, hem atès els veïns i les veïnes, hem ofert tot el suport i tota l'ajuda de l'Ajuntament en el tema del reallotjament, s'ha obert el casal de barri de Can Palet de Vista Alegre per també poder fer tota l'atenció i esperem que en les properes hores puguem ja restablir la normalitat. Hi ha hagut una interrupció de la línia L12, però que, com deia, ens esperem en les properes hores que tot torni a la normalitat. Al mateix barri de Can Palet de Vista Alegre hi ha hagut una altra esllavissada, ha estat el carrer Mallarenga, que ha hagut de tallar el trànsit. La pluja també ha fet la guitza a l'Institut Les Aimerigues, que aquest dijous no ha obert pel despreniment d'unes plaques de pladur i goteres a l'interior de l'edifici. El temporal ha deixat 280 abonats sense llum. Els talls han afectat alguns barris com Canaurell, el polígon de Santa Margarida i el torrent d'en Pere Parres, on hi ha veïns que sumen més de 24 hores sense subministrament elèctric. El comitè d'emergència s'ha tornat a reunir aquest matí i ha acordat mantenir el pla d'emergències municipal en fase d'alerta fins que la situació es normalitzi. En la reunió s'ha constatat que la gran majoria d'avisos han estat degut a la caiguda d'arbres, inundacions, embornals obstruïts o tapes de clavegueram fora de lloc. Per altra banda, el comitè d'emergència s'ha informat que les instal·lacions de la planta potabilitzadora d'aigua d'Abrera s'han vist afectades pels aiguats i la forta crescuda del Llobregat. Els equips tècnics estan treballant per resoldre-ho. Mentrestant, tot i que el servei d'abastament està garantit a la ciutat, des de l'Ajuntament es recomana un consum responsable a la ciutadania.